Bona nit, Canovelles. Ja té en marxa les obres per millorar les instal·lacions del pavelló Tagamanent. En concret, es millorarà l'accessibilitat, s'actualitzaran les instal·lacions d'aigua i calefacció i es renovarà el paviment de la pista, tot plegat per adequar aquest edifici construït fa 25 anys a la nova normativa. En parlarem avui a l'Hangar amb l'alcalde de Canovelles, Emilio Cordero. I a la secció del dia ens acompanyarà al plató de l'Hangar el cantant i guitarrista garriguenc Ricky Gil, que acaba de treure nou single amb la seva banda Brighton 64. En solitari, l'artista vallesà també presentarà ben aviat el seu primer disc titulat Infinites Rutes Invisibles. La Sònia Torres parlarà amb ell a la Maleta Cultural. Com sempre, farem també el repàs a les xarxes socials i parlarem d'altres temes d'actualitat. Comencem. Aquesta setmana han començat les obres de millora al pavelló Tagamanent de Canovelles, un equipament construït fa 25 anys que ja no s'adequa a la normativa vigent. Per fer-ho, durant els propers 6 mesos es millorarà l'accessibilitat del pavelló, s'actualitzaran les instal·lacions d'aigua i calefacció i es renovarà el paviment de la pista esportiva. Aquest paviment de la pista esportiva del pavelló Tagamanent de Canovelles passarà a ser història en els propers mesos. L'Ajuntament ja ha iniciat les obres de millora d'aquest pavelló, construït l'any 1995 i que després de 25 anys d'activitat ja no s'adequa a la normativa vigent. És per això que el consistori ha engegat una actuació que pretén fer més accessible i eficient l'edifici, actualitzant les instal·lacions d'aigua i calefacció i renovant la graderia, el paviment de la pista i la senyalització. L'actuació preveu ampliar a un carril més la pista d'atletisme. També es canviaran els vidres de la part superior, instal·lant un sistema de tendals a la zona sud per evitar l'entrada del sol directe. Mentre durin les obres, les activitats que habitualment es realitzaven al pavelló es faran en altres equipaments municipals, com el de Cala Tona o la nova pista polivalent. Les obres han tingut un cost de gairebé 583.000 euros i es preveu que s'allarguin durant 6 mesos. M'acompanya ara aquí al plató Emilio Cordero, ell és l'alcalde de Canovelles. Què tal? Benvingut. Moltes gràcies. Per parlar una mica sobre aquest projecte, aquestes millores que s'han començat a fer aquesta setmana al pavelló Tagamanent. A grans trets, de quin tipus d'actuacions estem parlant? Què s'hi farà? Bé, bàsicament, amb el nostre programa electoral ja ho portàvem, no? que volíem adequar tots els equipaments municipals, que és això el que estem fent, a normativa, no? I en aquest cas, el pavelló Tagamanent, doncs estem portant-lo a normativa. El pavelló Tagamanent té més de 25 anys, han passat moltes coses, han passat moltes normatives i estem adaptant doncs això, el pavelló, doncs, que compleixi amb temes d'incendis, sobretot, no?, pel tema de les vies, amb temes d'accessibilitat, també posem un ascensor i aprofitant doncs, aquestes millores tant d'accessibilitat com el tema d'incendis i sobretot protecció a les persones, doncs què fem? Aprofitem, canviem la pista, que té també més de 25 anys, tot el que és la pista, tots els elements de seguretat de les graderies, que també penso que és molt important, doncs ja que ens posàvem, i tot el que és el tema dels vidres que tenim al voltant del pavelló. No? Per què? Pues perquè es van deteriorant, es van trencant, van caient, i a més perquè el tema de l'energia també es perd molt per al tema dels vidres. A la mateixa hora també canviem les mitjaneres de les pistes, no? Amb les cortines, posem cortines elèctriques i fora adequem un carril més per l'atletisme. La no? pista d'atletisme. Anem a pam, si et sembla. Perfecte. Potser he anat massa. No passa res, hem fet aquesta introducció. Anem una mica més en profunditat, amb aquests temes que comentaves. Tema accessibilitat, per exemple, aquest ascensor que ens comentaves també. I millores també en els lavabos, sobretot per temes amb persones de mobilitat reduïda. Què en podem explicar d'aquestes dues accions? Sí, és cert, he anat massa ràpid. Cap problema. El que fem és, com dèiem, accessibilitat, perquè clar, ara venia una persona amb cadira de rodes, per exemple, a veure un partit i havia de quedar-se baix. No? Ara el que fem és, o una persona gran, no? Una persona gran, moltes vegades amb la dificultat de les escales. Ara el que fem és posar un ascensor i, a més, una rampa aquella darrere del pavelló no compleix tampoc les pendents i també l'adequem a normativa. No? I com bé deies,
el que passava fa 25 anys no es tenia en compte moltes coses i el que fem també és reformar tot un lavabo i adequar-ho a normativa per persones amb mobilitat reduïda, no? Que vagi amb cadira de rodes, o una persona gran que necessiti doncs, les barres aquestes per poder-se aguantar. No? Uh-huh. Crec que també teniu en compte temes d'eficiència energètica, sobretot pel que fa al tema d'instal·lació, calefacció, aigua, també, tenint en compte que aquest és un edifici que compta també ja amb plaques solars sí. des de fa uns quants anys. Com us funciona tot això? Bé, funciona molt bé. A més, és molt pedagògic, perquè tenim a fora una pantalla, no?, que les escoles han anat alguna vegada per dir quanta energia s'està produint en aquest moment, sigui estiu o sigui hivern, uh-huh. no? Perquè es produeix energia. Aquesta energia s'aprofita sobretot per el tema d'aigua calenta sanitària, o sigui, el que serien lavabos o, com bé deies, el tema de calefacció. També fem, com bé deies, un tema d'eficiència energètica dintre dels vestidors, que és el que fem és canviar totes les calderes que tenim, que són també de fa molts anys i que perden aigua i energia, i també tot el sistema dels vestidors. Cada vestidor, cada persona podrà regular-se l'aigua calenta, freda, no? Que moltes vegades això tampoc s'ha tingut mai en compte. Amb la qual cosa, amb la primera part, que van ser les plaques d'energia pròpiament d'aigua calenta sanitària, doncs ara el que fem és completar, diguem, tot el que seria l'eficiència dintre dels budells, diguem, del pavelló. Mm-hmm. Parlant de la zona de la pista, ens explicaves aquest tercer carril que s'introduirà a la zona de la pista d'atletisme, a la pista interior del pavelló, exactament una mica què és el que està previst que s'hi faci. A la pista interior el que fem bàsicament és això, és l'actual pista que tenim és la traiem, o sigui, es treu i es torna a posar, o sigui, té una petita base que és tova, aquesta elasticitat que tenia aquesta pista l'ha perdut amb el temps, la tornem a posar i pintem línies, per exemple, el bàsquet encara té les línies antigues, no? Pues tornem a adequar també normativa el que marca el bàsquet, no? I a l'exterior, com deien, hi ha el carril, hi ha tres carrils actualment d'atletisme i fem un tercer carril, un quart carril per adequar-ho tot a... Una mica ha sigut treballat amb l'atletisme. Dir també que fora del pavelló hi ha una pista exterior que ara mateix saltava qualsevol persona, entrava, bueno, hi havia molts... Una mica de vandalisme, no? El que fem també, i ara està tancada, és posar un sistema amb unes reixes diferents per poder donar també aquest servei de la pista exterior al pavelló. Uh-huh. Volem completar, diguem, tot el pavelló i donar-li un ús molt millor que el que té. No? Un canvi de cara després d'aquests... Clar, ho explicaves, 25 anys que existeix aquest equipament. I un equipament que, pel que tinc entès, té molts usos, és a dir, tant matins com tardes, està molt sol·licitat i passen moltes persones per allà. Què s'hi fa exactament? Bé, bueno, bàsicament tenim dos pavellons a Canovelles tancats i tenim una pista polivalent, ara fa recentment. No? Uh-huh. Que el pavelló de Calatona, doncs, que també aquest any ja, amb un pla d'usos també es canvia el terra, que això ja anirem també perquè el que dèiem de millores de tots els pavellons, el camp de futbol, doncs també hi ha unes millores en el tema dels aspersors, que també, i les graderies, en principi, també es farà aquest any. Però aquí què es fa, bàsicament? Es fa atletisme, es fa bàsquet, que és el principal pavelló de bàsquet, diguem, de Canovelles, i atletisme, com deia, i tira amb arc, no? També juguen a bàdminton, dic que també hi ha un club que també té molta tira de bàdminton, també són ells els que han sol·licitat el tema dels vidres perquè entra molta claretat, llavors interessava, doncs s'ha tingut molt en compte també les necessitats de les entitats, no? I una cosa també important que deia, el tema d'adequar normativa, no només per accessibilitat, sinó també es pinta tots els cavallans que hi ha dintre del pavelló, o sigui, tots els ferros, uh-huh. amb una protecció RF15, que diuen, o sigui, que el que fa és que si algun dia s'incendies, que esperem que no, doncs que triga 15 minuts, diguem, que la gent pugui evacuar, no? Llavors, es fa tot el tema de vies també per contra incendis, també, que és molt important, amb la qual cosa el que fem és que un pavelló que té 25 anys el posem una altra vegada en marxa, tot i que ha estat funcionant molt bé, però el posem en marxa amb perspectives de 25 o 30 anys més endavant. Ah, clar, precisament per aquest fet, perquè hi ha tantíssima activitat, crec que heu hagut de buscar alternatives, no?, perquè totes aquestes activitats puguin tenir continuïtat mentre durin aquestes obres. Com ha quedat una mica el calendari? S'utilitzaran altres equipaments esportius que hi ha a Canovelles, no? Bé, actualment el bàsquet, l'atletisme i el bàdminton, que són, com deia, els que més utilitzen,
ja han fet aquest pas, no? Sobretot han anat a la pista polivalent unes quantes hores, i la resta, que són esports més interiors, doncs han pogut anar al que seria el pavelló, no? Sabem que només poden entrenar als interiors aquells clubs que estan en categories nacionals, amb la qual cosa l'atletisme a Canovelles també tenim un bon nivell, estan entrenant a Calatona, juntament amb el handball, que també han començat competició, i al bàdminton també hi ha un equip nacional que també està entrenant, no? Però també la gent gran utilitza el pavelló Tagamanent per fer el PAF, és l'esport de gent gran, i també està utilitzant, en aquest cas, Calatona, no? L'escola Quatre Vents, que és qui utilitza també el pavelló, en principi ho fan tota l'escola, també se li ha ofert la possibilitat d'anar a la pista polivalent. Quan està previst que sigui una realitat totes aquestes millores que hem estat comentant? Doncs han començat tot just ara, el gener, a meitat de gener. Esperem a veure si de cara abans de final d'any podem tenir-ho tot lligat, abans que comencin també totes les competicions. També ha sigut un parèntesis també que les competicions no estiguin al ple rendiment, perquè també hagués estat una mica, ens hagués destrotat tot el nostre calendari, però pensem, i si tot va bé, que cap a finals d'any tinguem el pavelló fet. Perquè, com dèiem, no? En aquest pavelló es fa esport, però també hi ha altres coses, no? Hi ha la trobada de moters, es fan activitats amb entitats culturals, no? Des de Valls de Gitanes amb la Comissió Sant Antoni, la Colla de Diables l'utilitza també per fer Cap d'Any, la cantata de Nadals de les escoles, i ara amb aquesta adequació fem, diguem, que totes aquestes activitats que abans estaven una mica perillant, doncs puguin complir tota la normativa. Perfecte, doncs Emilio Cordero, alcalde de Canovelles, estarem atents a aquestes millores i també, bueno, quan siguin una realitat les podrem ensenyar, segur que sí. Molt bé. Gràcies per haver-nos acompanyat un dia més a l'Hangar. Moltes gràcies a vosaltres. Prop de 120 persones han passat per l'alberg de transeünts de la Creu Roja que es va obrir a l'estiu a Granollers. A la comarca conviuen altres iniciatives per donar xupluc a persones sense sostre perquè no dormin al carrer aquests mesos d'hivern. Un dels últims exemples el trobem en una nau al polígon Can Castells de Canovelles, on hi dormen una vintena de joves gràcies a una iniciativa d'un grup solidari. És un dels temes de portada de l'edició d'aquest dijous del diari Som Granollers. En l'edició d'aquesta setmana del Som Granollers expliquem el cas d'una vintena de joves sense sostre, alguns de Granollers i Canovelles, que han estat acollits per un grup de persones en una iniciativa solidària en una nau del polígon Can Castells de Canovelles. L'objectiu de l'acolliment, que és temporal, és evitar que aquestes persones dormin al carrer, especialment en moments de fred intens, com ha fet les últimes setmanes. El cas ha despertat la solidaritat de moltes persones, la majoria d'origen magrebí, que han aportat tot tipus de material, mantes, roba i menjar, mentre la Generalitat estudia els casos d'aquests nois un per un i mira de donar-hi sortida. Pel que fa als recursos per a les persones sense llar, el juliol va obrir a Granollers un petit alberg gestionat per Creu Roja amb capacitat per 15 persones i que substitueix l'antic espai de transeünts que hi havia a l'hospital. Des de l'estiu hi han passat unes 120 persones, tot i que la majoria hi passen una o poques nits perquè estan de passada a la ciutat. En aquest espai poden dutxar-se, rentar-hi la roba i passar-hi la nit. A més, el nou recurs compta també amb personal de suport que permet atendre millor els usuaris, fer-hi treball social i acompanyar-los i derivar-los a altres serveis si és necessari. Tot plegat podeu llegir-ho a l'edició en paper d'aquesta setmana o a somgranollers.cat. BOTV us està oferint cada dia d'aquesta setmana una recepta diferent amb mongetes del ganxet en motiu de la setmana especial dedicada a aquest producte que està celebrant el municipi de les Franqueses del Vallès. Avui cuinem mongetes dolces, una recepta de Rosa Moreno. Hola, farem un brownie de xocolata amb mongetes del ganxet, perquè veieu que amb les mongetes es poden fer moltes més coses que menjar-les amb botifarra, tot i que també són boníssimes. Ficarem en un bol les mongetes, els dos ous,
I els dàtils que els tallarem una miqueta, sense pinyol. I ficarem també el llevat. En aquest cas hi ha uns 8 grams. I ara amb la batedora de mà ho remenarem tot ben aixafadet i ben desfet. Ara posarem a fondre la xocolata. En 2 minutets penso que en tindrem prou. Mentrestant, reservarem unes quantes anous per decorar i la resta les tallarem petitones. Això ja ho tenim. Ara barrejarem bé la xocolata amb la massa que hem fet amb les mongetes i els ous i els dàtils. Ho remenarem ben remenadet. Ficarem les anous trossejades. Ara, amb un motllo de silicona, ficarem una goteta d'oli d'oliva. Una goteta només, perquè no se'ns enganxi. I tot a dins. Col·locarem les anous per decorar. I el microones. El posarem a uns 650-700 de potència i el tindrem, de moment, 6 minuts. Bueno, ara ja han passat els 6 minuts al microones. I aquest brownie fa una oloreta. El deixarem refredar, el desmullarem i emplatar. Ara ja ha passat la mitja horeta i ja podem treure el pastís del motllo. Amb cuidado que no se'ns trenqui. Molt bé. I perquè veieu com ha quedat, tallarem un tros. Bé, doncs aquest és el meu brownie de mongetes del ganxet, les mongetes dolces. Avui a la secció del dia, la Sònia Torres entrevista el cantant i guitarrista garriguenc Ricky Gil, que acaba de treure nou single amb la seva banda Brighton 64. En solitari, l'artista vallesà també presentarà ben aviat el seu primer disc titulat Infinites Rutes Invisibles. Ricky Gil és avui el protagonista de la maleta cultural. Bona tarda i benvinguts a la Maleta Cultural. Avui ens acompanya el Ricky Gil, el conegut cantant de la banda barcelonina Brighton 64, que aquesta primavera estrena nou disc. Sí, hola, bona tarda. Bona tarda, Ricky. Per qui no et conegui, explica'ns qui és Ricky Gil i els Brighton 64. Bé, doncs, com has dit, pertanyo a aquesta banda, portem molts anys fent música, i jo sóc un dels fundadors del grup, i actualment sóc el cantant i toco la guitarra també i compositor d'algunes de les cançons. Al començament vaig ser el baixista, però hi ha hagut alguns canvis de formació i ara estem amb un quintet i estrenem aquesta setmana un nou single, que de fet és el primer single que traiem, sortirà amb l'edició de vinil, encara no el tinc, però divendres jo penso que ja l'anirem a buscar, i molt il·lusionats amb poder seguir fent coses, tot i el moment aquest tan difícil que estem vivint tots, a tots els nivells, però també pels grups i pels grups musicals també difícil, perquè clar, la raó de ser més important, que és la d'actuar en directe, està totalment aturada. Llavors,
Almenys ara tenim la novetat, tenim aquest single que es diu El País de Mortadelo i Filemón, i que bé, per nosaltres és un pas més en tota aquesta discografia que tenim ja de fa temps. Per tant, veiem que hi ha nou projecte amb la banda, però també en solitari, com dèiem, perquè a la primavera trauràs un nou disc, Infinites Rutes Invisibles. Sí. Explica'm una mica com va sorgir la idea de fer aquest primer disc en solitari. Bé, és una idea que em rondava des de feia molt de temps, però a l'estar amb altres coses i sobretot amb el grup, on ja tens un projecte sòlid i musical que funciona i que té compromisos, doncs mai t'arriba el moment de dir, ostres, vaig a aturar-me, vaig a composar les meves cançons, vaig a fer-les d'una manera més pròpia. Ara mateix estem veient el videoclip del nou single que traurem amb la banda. Té algunes similituds amb el que faràs en solitari? Home, sí, perquè sóc jo, no deixo de ser la mateixa persona, però crec que en Brighton tenim un segell propi ja molt establert des de fa molts anys i el que sortirà amb el meu nom, doncs diguem que se'n va una mica més cap a un rock una mica més d'arrels psicodèliques, més d'arrels americanes, que no és tant el pop aquest accelerat que fem amb els Brighton. I penso que la gent pot trobar una diferència, però no deixa de ser també la música que sempre he escoltat. O sigui que a mi m'ha sortit d'una manera molt natural. Podem veure que les cançons amb Brighton són bastant reivindicatives. Sí. També tindran aquesta tònica amb el disc en solitari, les cançons? Una mica menys, perquè amb els Brighton la veritat és que des de fa un parell d'anys ens hem pràcticament, d'una manera bastant conscient, hem volgut fer les lletres un vehicle per protestar per les coses que no ens agraden, perquè actualment cada vegada hi ha més coses que ens sobten i que directament ens desagraden. No? En aquest cas, amb el nou single, parlem del tractament que va tenir la pandèmia, el començament d'aquesta creuada gairebé militar que es va fer, no? Que tots units hem de vèncer això, aquesta militarització del llenguatge que no em sembla gaire coherent. I bé, totes les coses que estan passant, la veritat és que és un gran desastre, jo entenc que és difícil gestionar-lo, però es podria fer d'una altra manera, d'una manera més comptant amb la gent que en sap, i potser, no? El que has preguntat de si el meu disc tindrà aquest top, doncs segurament no. Les lletres són una mica més reflexives, més poètiques, i també és una manera de separar les coses, no? I crec que està... De fet, moltes, o la majoria de les cançons, si no totes, estan fetes durant el confinament. Sí, sí, sí. Efectivament. Aquest temps d'estar a casa i de no poder sortir, de tenir els instruments a l'abast, no? Tenir una guitarra, tenir un teclat i tenir temps, doncs em va donar l'ocasió de composar, d'escriure lletres també i de, sobretot de pensar com volia enfocar el projecte. I a partir d'aquí, doncs, a la mínima que em van deixar sortir una mica, ja vaig començar a sortir a assajar, vaig concretar l'ajuda d'una banda de Vilanova, els Biscuit, uns músics fabulosos que han gravat amb mi el disc. Això t'anava a preguntar, el disc compta amb diverses col·laboracions, sí, com els Biscuit o Joana Serrat. Sí, sí, sí. Això determinarà quin serà també el to de les cançons? Doncs sí, perquè els Biscuit són un grup de rock molt potent. A més, són un quintet i si a més m'hi afegeixo jo tocant també la meva guitarra, estem parlant de tres guitarres elèctriques, el teclat, baix i bateria, vull dir, és una cosa molt, molt potent, molta gent fent, anava a dir soroll, però no és soroll, és una cosa controlada, però sí que molts arranjaments, moltes textures musicals, i després la veu de la Joana Serrat, que jo pensava que trobava que era necessari en algunes cançons posar-hi una veu de noia que contrastés amb la meva, i vaig parlar amb ella i la veritat és que va ser un gust treballar amb ella, perquè té una veu molt maca i va fer un plantejament de les seves veus molt, molt, molt treballat i va quedar molt bé. La veritat és que tinc moltes ganes que ho escolteu. Encara no ha sortit, però és un projecte que em fa moltíssima il·lusió.
Hi ha altres col·laboracions, a part d'aquestes que em comentes? Tenim el Guille Caballero, també, que és el teclista que tocava abans amb els Surfing Cirles i amb altres bandes. Chaqueta de Chándal està ara, que ha tocat el piano, també. I després el productor Paco Loco, que és un productor asturià, però que viu a Andalusia. També vaig anar allà al seu estudi. Va ser curiós perquè vaig poder fer el viatge i el dia que tornava van tornar a confinar, no? I pensava, ostres, igual em quedo a Cádiz i no puc tornar a casa, no? Tampoc era mal plan quedar-me dintre de l'estudi del Paco Loco. Però no, finalment vaig poder treballar, vaig poder fer-ho amb ell i després tornar a casa. O sigui que els col·laboradors han sigut gent que és pròxima a mi i que, sobretot, que té un talent descomunal, o sigui que estic molt content. Com definiries aquesta experiència de fer el primer disc en solitari? Bueno, molt, molt, molt gratificant, molt, molt. La llàstima és que ara està clar, sortirà d'aquí poc, però no tinc clar com anirà a partir d'aquí, no? No, si estiguéssim en una altra època, diria, ostres, faré concerts, tinc ganes de presentar les coses i tal, però ara mateix no puc dir com anirà, si podrem fer molts concerts o pocs, o bueno, anava a dir cap, però això ho descarto, segur que en farem algun. Encara però no saps de quina manera es podrà presentar aquest àlbum. És això, sí, és aquesta incertesa que, bueno, que la veritat és que com que ja portem gairebé un any d'aquesta situació, al final ja t'hi acostumes una mica, no? I penses, bueno, ara la realitat és aquesta, i el que hem de fer és tots cuidar-nos molt, estar bé de salut i fer les coses que puguem amb la màxima il·lusió, i el que no es pugui fer per una banda, doncs fer-la per l'altra, no? Compensar una mica. Si no es poden fer tantes actuacions, doncs fer un altre tipus de feina, no sé, fer més gravacions, fer més entrevistes, com la que estem fent avui, no? Encara que no és realment el que et demana el cos, doncs és el que cal. Tant amb la banda com ara a nivell en solitari, com esteu vivint aquest any de pandèmia, que la cultura ha estat un dels sectors més tocats? Bueno, personalment difícil per això, perquè amb els Brighton sobretot acabàvem de treure un àlbum, havíem començat a fer una gira i la vam haver d'interrompre, i a nivell, diguem, del sector cultural, podríem dir, això, doncs, amb molta pena, no?, de veure sobretot sales de concerts que són els llocs on naturalment nosaltres actuem, que estan gairebé a punt de tancar, algunes ja han hagut de tancar. Tots els projectes que s'han vist doncs, aturats. I també una mica una sensació que ja la teníem, perquè per nosaltres el rock sempre ha sigut una cosa, jo crec que ha de ser així, però ha de ser marginal, ha de ser una mica, ha de ser trencadora, no ha de ser la cultura oficial, però ara ha quedat més clar que l'aigua, que la música, que altres camps culturals no són importants per la gent que ens governa, no? I no hi ha hagut ajudes i la cosa està negra. I Ricky, no sé si tens temps a altres projectes, però a banda d'aquest disc en solitari que està a punt de sortir i del nou single amb la banda, no sé si tens algun altre projecte entre mans. Doncs no, a nivell musical no. Jo a part faig un programa de ràdio, a Ràdio Silenci de la Garriga, i amb això ho porto ja, és la desena temporada, o sigui que és una cosa que m'agrada molt, i es diu Guitarra, Baix i Bateria, i aquest també és un projecte a llarg termini que em dona molta alegria, perquè vaig allà un cop de la setmana, poso els discos que m'agraden, els discos que estic escoltant aquella setmana a casa, doncs els poso, o de vegades porto algun convidat o col·laboradors, i és una cosa que m'omple molt. La ràdio també és una cosa que m'agrada molt i que té molt a veure també amb la feina que faig a través de la música. Doncs moltes gràcies, Ricky, per acompanyar-nos i haver-nos explicat com serà aquest nou disc que està a punt de sortir i que esperem veure en directe molt aviat. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Fins aviat. El repàs a les xarxes socials el comencem avui amb aquesta piulada de l'usuària Estel, que es queixa de la ubicació d'aquest contenidor a Caldes de Montbui. Diu que el té just davant de casa seva i demana una solució a l'Ajuntament. Avui també ens fixem en aquesta publicació a l'Instagram del Cinema Alhambra de la Garriga.
Tot i les dificultats generades per la pandèmia, aquesta històrica sala de cinema de la comarca segueix projectant cinema des del 1913. I avui acabem el repàs a les xarxes socials amb aquesta imatge compartida a l'Instagram de l'usuari Joan Serra, una il·lustració del Raval Canyelles de Caldes de Montbui. Ho deixem aquí, l'Engar torna demà, com sempre, amb més temes. Que vagi molt bé, bona nit.